Molt bona vesprada. Nosaltres som Paula i Berta i I això és Un cabàs d'històries. Avui presentem el segon episodi de la roda de programes que seran enregistrats en directe i que formaran part de la segona temporada d'Un cabàs d'històries. Aquest, concretament, l'estem gravant a València, al Centre de Cultura Contemporània Octubre, dins de la segona edició del cicle La Podcastera de l'Octubre, que organitza Joves d'Acció Cultural del País Valencià. Sabem que els que esteu a casa no ho veieu, però cal dir que per primera vegada en la nostra història estem treballant amb un tècnic de so. Potser hauríem de deixar de fer bromes ja amb tot això de que som un podcast de baix pressupost i això, ja que aquesta vesprada hem deixat darrere la nostra habitació i el nostre estudi habitual d'un cabàs d'històries per a conquerir el cap i casal del País Valencià. I ara, per entrar ja al contingut del programa, a banda de nosaltres, volia fer-vos una pregunta. Sabeu qui més va conquerir el cap i casal del País Valencià? Jaume I. Doncs... Gràcies. Doncs això, aquest programa serà dedicat a la figura de l'imaginari popular valencià de Jaume I. Però per parlar d'ell no estarem nosaltres soles. Des d'Altea ens hem portat a un convidat expert en la matèria. Segurament el seu nom vos sonarà, ja que ha estat mencionat en diversos episodis anteriors, en tants que si ens donaren diners per cada vegada que ha eixit, segurament estaríem fent el programa des del balcó de l'Ajuntament i no des de 3 carrers més enllà. Ens acompanya Joan Borja. Ell és especialista en cultura i literatura popular del País Valencià. A més, és professor a la Universitat d'Alacant, on dona classe tant a la Facultat de Filosofia i Lletres com a la de Magisteri, i és així com nosaltres el vam conèixer. Vam ser alumnes seues. Però ha prescrit ja. A banda de la seva tasca de professor, Joan també és conegut per haver publicat diversos llibres i articles, com és el llibre de Llegendes del Sud, un habitual en els nostres programes, o articles sobre Sant Vicent Ferrer en l'imaginari popular del País Valencià. A més, també ha publicat 2 llibres, avui tenim així un dels coautors, amb Víctor Labrado i també Francesc Gisbert, com són Por o fugirem i La guia inacabada de la fantasia valenciana. Bo, ara ja sí, benvingut Joan, com estàs? Doncs molt bé, expectant, no? Perquè, en fi, i amb ganes de donar-vos ja un cabàs de gràcies per la invitació. Bé, abans d'entrar en matèria també hem d'afegir que tots els nostres coneixements sobre Jaume I els hem tret de l'article de Joan, titulat Jaume I a l'imaginari popular valencià, que el podeu trobar al llibre Papers d'etnopoètica, on també trobareu articles sobre Trotllà i el cavaller Espèrcius del Tirant-lo Blanc, entre d'altres. I ara sí, va de bo, comencem el programa. Primerament i per començar hem de deixar clara una cosa, i és que parlarem de la figura de Jaume I dins de l'imaginari popular, no de la figura històrica. És a dir, que el rigor històric de tot allò que direm en aquest programa és dubtós. Però és interessant si parlem d'etnopoètica. Ara bé, és per tots conegut que Jaume I, al llibre dels Fets, ens conta de manera cronològica diversos episodis de la seva vida, molts d'ells embolcallats per una aura fantasiosa que ens fa poder-lo connectar amb altres grans herois de la història com Hèrcules, Ròmul, Paris o Jesucrist. Però comencem pel que va primer de tot, el seu engendrament. D'aquest episodi, què ens conta el llibre dels Fets? Què és el que el fa especial? Jo diria que el fa especial que ja és un episodi on comences a crear l'heroi, no? Una cosa que Josep Maria Pujol, que era un investigador de com es configuraven els herois i era un gran especialista també en el llibre dels Fets, va voler subratllar és que, si parem a pensar-ho, tots els grans herois de la humanitat
tenen ja un engendrament prodigiós, no? Els herois que estan predestinats a fer una gran gesta, no? I això és molt curiós que ho comparteix, jo què sé, Moisès, que saps que... o el mateix Jesucrist, mira si l'engendrament és poc, en fi, fascinant, no? Un àngel que baixa, sense conèixer marit, la Mare de Déu, o Superman, amb perdó pel salt, no? En tot, però clar, fill de pares vells, no? Que això en l'imaginari popular valencià ja vol dir moltes coses, però... I a més, tots comparteixen també el fet que estan, si foren normals i adults nats, moririen molt, molt joves, no? Que és el que li passa a Jesucrist, la matança dels innocents, no? El rei Herodes, Moisès va pel riuet en el bressolet i la cosa normal és Superman, amb perdó pel salt, però també se li acaba el món i Jaume I és molt curiós que ja en els llibres dels fets se'ns mostra com un heroi en construcció que comparteix tots els atributs, un engendrament prodigiós, son pare el rei Pere i sa mare la reina Maria Montpeller no es volien bé, i és a través d'un engany que fan que el rei Pere consumar el matrimoni amb la reina Maria estan tan miravalls, i bé, l'enganyen de dir, mira, esta nit tindrà vostè una dama, però d'alt estatus, una senyora, el que passa és que, com que és una dona casada, el rei Pere devia anar encenent-se, comprens? No vol que se'n sàpiga la seva identitat, i allí, en una habitació, sembla que a les fosques, doncs el rei Pere diu, esta és la meua, i efectivament era la seva dona, i va ser la manera com, per fi, el rei Pere i la reina Maria, que el mateix rei Jaume el primer dia que no es volien bé, el van poder engendrar. És un relat, no saps si llegendari, apareixen altres cròniques paral·leles, però és un relat, sens dubte, de legitimació, perquè si el rei Pere i la reina Maria no coincidien, per dir-ho d'alguna manera, algú podria qüestionar aquesta criatura que infantà la reina Maria, i no, per la gràcia de Déu va ser que va ser infantat, això sempre ho subratlla, no? Ell arriba al món perquè és un enviat diví i és molt bonic que l'imaginari del rei Jaume l'embolcalli amb aquell engendrament prodigiós i com un nou enviat, perquè si Jesucrist venia a fer la gran gesta de la redempció de la humanitat sencera del pecat original, el rei Jaume I va ser enviat per Déu ací a la terra a fer una altra gesta tan, no sé si tant, però sí no menor, i és... Quina és la gesta? Doncs que existim els valencians i les valencianes com a poble, no? I això toca celebrar-ho. La seva gesta d'heroi fundacional. La seva gesta d'heroi fundacional. Joan Francesc Mira sempre explicava una cosa que a mi em feia molta gràcia, l'explicava molt ben explicada, i és que els inicis o la fundació d'un poble és una cosa que no totes les cultures del món tenen en cartera, no? I els valencians disposem del privilegi de tindre perfectament documentada la nostra partida de naixement, el nostre acte fundacional, el nostre moment de dir a partir d'ací comença la nostra història com a poble. 9 d'octubre de l'any del Senyor de 1238, Jaume I amb les seues tropes entra dins de València i veu una senyera alta a la torre. Jo crec que és un luxe, no solament disposar d'una documentació, sinó en primera veu contada pel mateix protagonista dels fets, tot el relat, això és un privilegi. També és veritat que Joan Francesc Mira després deia tenim un doble privilegi, pocs pobles tenen l'acte fundacional i encara menys tenen el seu acte de defunció, i nosaltres tenim els decrets de nova planta també com a símbol del que va ser la pèrdua de la identitat política autònoma del Regne de València, però jo crec que sí, en qualsevol cas és un luxe per a un poble, disposar d'un rei del mambo, com era el rei Jaume I, d'una figura amb tantíssim relleu i amb tantíssima documentació escrita i amb tantíssim imaginari de transmissió oral embolcallant-lo en paral·lel a la documentació històrica. I bé, també sabem que el nom de Jaume porta tot un simbolisme darrere. Quines coses destacaries? Bé, això contaré una anècdota del meu fill. Quan tenia 2 anys va anar a escola i va eixir tot bollit, perquè en 2 anys anar a escola i anava disfressat, jo no sabia de què. Portava com uns trossos de cartó xorrant pel cap i una vara que
després vaig comprendre que figurava que era una espasa i allò del cartró del cap devia ser l'elma aquell de la fibra alada, que també és llegendària, no està documentat que el portara el rei Jaume I. I jo li vaig dir, avui què heu fet a escola? Aquella pregunta dels pares. I diu, avui primer Jaume. I anava un xiquet que es deia Jaume Alfado, que jo dic, Jaume, què ha fet primer? I després vaig comprendre que el primer Jaume del meu fill, en realitat, era amb l'ordre invers. Ell volia dir Jaume I. Però em va donar una lliçó, o ens dona una lliçó que és molt rellevant. Jaume és el primer Jaume del comtat de Barcelona, dels Reis d'Aragó, no? Ell hauria d'haver tocat Pere com a son pare, Alfons com el iaio, Ramon Berenguer com Ramon Berenguer I, Ramon Berenguer II, Berenguer Ramon II. Això són els noms que hi havia en cartera. I no, ell és el primer Jaume. I això per què? En la crònica s'explica que és a partir d'un ritual medieval que es feia, que era el Sortes Apostolorum, que posaven 12 ciris, 12 candeles, del mateix pes, de la mateixa granea, diu el text, és a dir, idèntics, tots iguals, i que la reina Maria va ordenar que els encengueren els 12 encems, és a dir, alhora, i que aquell que duraria més, aquell anirien apagant-se, tal com es consumeixen, doncs aquell assenyalaria el nom que tindria el fill. Els 12 noms, doncs mira, Joan, Andreu, el Pere, el Jaume, i diu que va durar bé 3 dits de través més la que tenia el nom Jaume. Diu, per això, per la gràcia de Déu, havem-nos nom en Jaume. Una cosa així, ve a dir, si té de memòria. Va ser el destí qui ho va fer, no? I la gràcia de Déu. Déu fins i tot ha estat darrere de la decisió del nom. Hi ha una alternativa molt més prosaica. La reina Maria, que el rei Pere, que era home de fembres, li posava les banyes, la maltractava, volia repudiar-la perquè dia si tenia la lepra per a poder-se casar amb una altra reina i fer negoci. Deia, jo li he de posar el nom de son pare? Aquell, on es passa l'estiu, passa l'hivern, no? Doncs un nom nou per a una nova manera de gestionar la corona d'Aragó, per una nova aventura, per a un nou tram de la història. Una mica això és el que hi ha darrere. I sobretot, molta fantasia, molta llegenda i molt de pensament màgic, perquè si pares a mirar, el rei Jaume va néixer un 2 de febrer, que és el dia de la Candelera. I hi havia una creença medieval segons la qual el dia en què naixia un nou monarca assenyalava com seria el seu regnat i quins prodigis es produirien. I això ho instrumentalitza molt bé el rei Jaume I de dir, jo que he nascut el dia de la Candelera, nyas, ahí tens la qüestió de les candeles assenyalant fins i tot el meu nom. Coincideix que és també el dia de la presentació de Jesús al temple i això també ho manipula i ho instrumentalitza el mateix rei Jaume I en la crònica, parlant de que quan el porten a Santa Maria i a Montpeller o a Sant Fermí doncs es produeixen unes pronòstiques, es produeixen uns fets prodigiosos que pronostiquen que aquell xiquet és un enviat de Déu per a fer una nova gesta. Allò que comentàvem abans vosaltres, 2 nous regnes al ponent de la Mediterrània, el regne de Mallorca i el regne de València. I ara, si quedem un pot temporal i ens traslladem al setge de Borriana, hi ha un episodi del rei que ens crida molt l'atenció. Un que al teu article relaciones els motius bíblics, com ja hem vist en l'anterioritat, i és que parlem de la història de l'oroneta i el rei, que per si no sabeu què és un relat on aquest ens conta com a la seva tenda una oroneta pon ous i decideix que per no molestar a l'animalet i a les seues cries no manejarà eixa tenda fins que aquestes no hagin nascut i se n'hagin anat pel seu propi peu. Però, Joan, quin significat té realment aquesta història? Això és un rècord mundial, no? Jo diria que ja pots tenir una imaginació desbordant per inventar una figura d'un rei que siga més protector de les criatures que estan del seu costat. És que és molt bèstia. Pareu la guerra, no? Per què? Perquè hi ha una orandella, una oroneta que ha fet niu dalt del tendal, no? I diu el rei, manam que no en llevassen la tenda però que ella se'n fos anada amb sos fills. Para la guerra sencera, imagina't què vol dir això en termes econòmics, del menjar, dels soldats, dels recursos, de les despeses. No, pareu la guerra fins que si una orandella ha fet un niu en la tenda meua, ens hem d'esperar que ponga els ous, que els cove,
que els ouets, pel seu temps, baden i naixen els pollets de l'oroneta que vindrà, que la mareta els empapussa i que després arriben a volar. I fins que no volen aquells fills, no tornarem a reprendre la guerra. Això no em direu si no és de rècord mundial, no? Clar, el rei s'està projectant una imatge, no? El llibre dels fets és que és un artefacte de màrqueting brutal, no? Per a la construcció de la figura, no tant per la vanitat personal del monarca, sinó perquè darrere de la figura del monarca hi ha un projecte d'estat, que en diríem ara, un projecte polític d'una envergadura, diríem, històrica. La història d'Europa no la podríem repensar d'una altra manera, no? I què hi ha al darrere d'aquella imatge? Una imatge de rei protector, però una imatge que no es construeix de baix ni sobre no res. És una imatge que la gent, nosaltres hem perdut molta cultura religiosa, però que la gent medieval devia saber associar en un salm, trobo que és el salm 84 o el 83 de l'altra numeració. Hi ha un salm bíblic que diu: «Com és d'amable el teu temple, Senyor de l'univers, fins l'ocell hi troba casa. L'oroneta s'hi fa un niu on posar la fillada, prop dels teus altars, Senyor de l'univers, rei meu i Déu meu». Ostres, tens en la Bíblia que Déu a sa casa acull les oronetes que hi fan niu i les protegeix. Doncs si una oroneta li fa un niu a la tenda, diu: xavals, no? D'alguna manera, el missatge és aquell. Jo soc com Déu i per tant jo protegiré totes les criatures, no?, que viuen o que viuran a l'empara del Déu regnat. I és una manera que riu-te tu de salvar el soldat Ryan, de dir, no deixem ningú darrere. No, ell no deixa darrere ni les oronetes que encara no han nascut, ni d'uns ous que encara no han sigut postos, però hi ha una oroneta que fa niu, parem la guerra, que protegim la vida. Com tot gran heroi, Jaume I tenia la seva pròpia espasa poderosa i justiciera. I ara vos preguntem a vosaltres, al públic, d'altres herois, quines espases coneixeu? No sabeu el nom de cap espasa, de cap heroi? Es diuen Excalibur, Tizona, Durendal, Colada... Ah, sí. D'acord. Doncs el nostre particular heroi també tenia la seva pròpia espasa. Joan, quines particularitats té l'espasa de Jaume I? Ha inspirat altres espases famoses de l'imaginari? Doncs no ho sé, però el que sí que és molt interessant és això que passa, no? Quan preguntes per espases mítiques, en seguida apareix l'Excalibur, les dues espases del Cid, la Colada i la Tizona, la Durendal, que era la del cavaller Rolà i tot això, però jo, massa ho sabeu vosaltres, que ho repetir. M'agrada molt preguntar a les classes i dir, com es deia l'espasa del rei Jaume I? I la gent fa una cara de pòquer així, saps? Fa un silenci, no? Sí, no? Això que passa de dir... I jo sóc el primer que fins que no vaig llegir la crònica no sabia que l'espasa del rei Jaume I tenia un nom identificable que apareix a la mateixa crònica especificada. I jo crec que l'anècdota sí té el valor de la categoria. Quan passa això, venen ganes de preguntar-te: qui ens ha robat la història? I per què? I com? I què en podem fer? Perquè no és normal que tenim de referència un rei que és el dels orígens, el rei fundacional, una figura que d'ahir naix tot i que a les escoles no s'ensenya i no s'aprenga que aquell rei tenia una espasa que tenia un nom. A més, és molt curiós perquè ara que ha aparegut això del Tizona i de la Colada, del Cid, mirem com del Cid sí que en sabem el nom de les espases. És que Terra Mítica li va posar el nom a una de les atraccions. Ah, però... Doncs mira com són les coses, que les espases del Cid tenen molt a veure amb l'espasa del rei Jaume I, que es diu Tisó, d'acord? I que hi ha qui sosté que aquest Tisó és el que dona nom amb un castellanament del nom propi a la Tizona del Cid, perquè damunt és molt curiós que no és la Tizona sinó la Colada, però aquelles confusions quan parlem de tant enrere són fàcils i freqüents. En realitat el Cid pren una espasa del Berenguer Ramon II, que era el germà de Ramon Berenguer II, pare de Ramon Berenguer III, fem tota la genealogia, pare de Ramon Berenguer IV, fins ahir és fàcil, pare d'Alfons el Cast, o el Trobador, pare del rei Pere el Catòlic, que és el pare del rei Jaume I, és a dir, parlem del rebesavi,
doncs és curiós que una espasa d'un germà d'un recontrabesavi del rei Jaume I passa efectivament a mans del Cid com a conseqüència d'una batalla d'aquelles històriques, la batalla de Tèbar, i clar, doncs si allò es dia Tiso, doncs per què no posar-li Tizona a l'hora d'adaptar-lo al castellà? I després és molt curiós que allò va ser part de la dot de la filla del Cid, del personatge que inspira el Cid, que és la filla Maria, que casa, si no recordo malament, en Ramon Berenguer III, és a dir, el pare Ramon Berenguer IV, pare d'Alfons el... I eixa espasa torna a la corona d'Aragó, per tant. Hi ha qui especula si devia ser exactament la mateixa espasa, només que el Cid la castellanitzaria la denominació. No ho sé, però en qualsevol cas, jo crec que és molt guai, mola molt saber que l'espasa, que és l'extremitat executora de la voluntat divina, en el puny, en la mà del rei Jaume I, doncs té un nom que el sabem, que és Tisó, i de més a més en la crònica s'explica molt bé que ell pren l'espasa de sobre l'altar quan està en Santa Maria de Tarassona, que és on el casen contra la infanta Leonor de Castella, que era una senyora ja feta i dreta, i ell té apenes 13 anys. I això no és llegenda, això és la realitat històrica d'un personatge que el casen en 13 anys, que diu, no ho diré de memòria bé, però diu que prop d'un any va estar amb la seva esposa, sense, no ho diu així, però sense complir, sense mantenir relacions sexuals, diu, car no havíem l'edat. Era un rei impúber encara, que encara no sabia fer so que home ha de fer amb sa muller, diu exactament, la crònica. I collins, si pares esment del personatge una criatura òrfena de pare i de mare, no ho sé. Com és que no hi ha una gran pel·lícula de Hollywood sobre el rei Jaume I? Jaume, l'Òscar ja ho sé. Ai, Jaume. Joan, que l'Òscar ja ho sé. Sí, no, però... No ho sé, deixeu-me que digui una cosa saltant-nos els guions o això. És tan fascinant el llibre dels fets que si fos un llibre redactat en anglès, en espanyol, en francès, en xinès, en japonès, en alemany, en una llengua amb un artefacte polític poderós al darrere, no tinc cap menor dubte que formaria part del cànon de les 20, 30, 10 obres, segons criteris, més sensacionals de la història de la humanitat. I passa que... I això per què no ha sigut així? I crec que aquesta pregunta és una pregunta que en un podcast ens hem de plantejar sense vergonyes, perquè no hem tingut uns ressorts per a promocionar-lo com toquen els complexos i intrincats mercats internacionals de la literatura. I caram, tens en cartera un Joan Martorell que és brutalment determinant a l'hora de condicionar la història de la narrativa universal, i tens en cartera un Ausiàs Marc, sense el qual no entens el pas dels trobadors, el Dolce Stil Nuovo, i la nova... I clar, tot jugues aquelles dues cartes, però la brutalitat d'una obra, un artefacte tan ben construït, no tan hàbil al servei d'aquella finalitat propagandística i tot el que tu vulguis, com el llibre dels fets, no ho sé, però és que en soc un enamorat, ja es coneix. Bé, i els amors són contagiosos, afortunadament, però per a contagiar segons quins amors, en els complexos escenaris de la internacionalitat, calen pressupostos d'estat. I a mi em costa comprendre que els recursos que tenen els estats, l'estat que en teoria hauria de... Tantes pel·lícules s'han fet sobre el Quixot, que és una obra també crucial, no es tracta de qüestionar això, però com no hi ha grans produccions de divulgació i d'internacionalització d'un llibre tan extraordinari com és el llibre dels fets? El personatge jo crec que ho mereixeria, sens dubte. Fins i tot, si ens posem a pensar en pel·lícules que s'hagin fet, els Almogàvers, per exemple, tenen la seva pròpia pel·lícula. I això no ho trobem en el llibre dels fets. Entenen, però no està feta tampoc. No està feta. Ja, està clar que... Bé, doncs poquet a poquet ho farem, no? El que sí que és important és... No ho sé, això no demana pa. El llibre està allí i la història no la pot esborrar ningú, no? I tota gent que li clava mos al llibre dels fets, no? Una història, això dels Almogàvers que ara planteges, doncs acaba seduïda perquè és un text que resulta fascinant, no? Bo, doncs ara ja sí, per acabar aquesta primera part dedicada al llibre dels fets i per aprofitar que estem a la capital del País Valencià, volíem fer-te una pregunta relacionada amb la ciutat. I és que
quins fets destacaries tu de la conquesta? Jo ho trobo fascinant. Ho pots llegir. Una de les coses extraordinàries que lliges com resulta que pacten amb rei Abu Falamet, que sembla que és el nebot del rei Saen, no? El rei sarraïda dins de la ciutat. Pacten, diu, mira, el senyor rei em diu que accepta un pacte de tal manera que en 5 dies us dona la ciutat, però el pacte és el següent. Heu de respectar els nostres jovenets, les nostres dones, els nostres objectes, i ens heu de protegir perquè tot allò que puguem treure nosaltres siga per a poder subsistir i ens heu de guiar a Cullera, diu, no? Que és fins a Cullera, la ciutat que hi ha a la desembocadura del següent riu important que tenim. No? Diu, què em faig d'això? I diu, sobre això voldríem prendre consell amb la regina solament. La regina és Violant d'Hongria, amb perdó de taula, una guiri que ve de fora, que si no pinta fava pel que fa a les relacions de poder. Sempre embarassada, perquè sabeu que va tindre un xorro de fills, però al costat del seu marit en plena campanya. No? És un personatge d'un relleu sensacional. No? De fet, Carmelina Sánchez Cutillas va voler escriure una història i diu, ho sabem tot dels reis, perquè s'estudia això en les històries convencionals, però i d'elles? I de les reines? Què en sabem? Doncs sabem, gràcies al rei Jaume I, que digueren que ella tenia per bo que prenguérem aquest pleit, diu Violant d'Hongria, car València no l'ha d'aventurar qui la pot haver d'un dia a l'altre. Més o menys ve a dir això a la crònica, de dir, xaval, què t'estàs pensant? T'estan oferint que pots tindre València amb unes condicions de si ells poden emportar-se els matalabs, carregant, tu els béns, que els teus soldats no podran violar les dones, i bé, això és pecat a minuta. Si tens de veritat una concepció d'estat, no pots jugar-te a València si la pots tindre d'un dia a l'altre. Xico, pacta, una mica és el consell que li dona la reina Violant. I efectivament pacten, i al tercer dia ja estan disposats d'eixir i ixen, i és espectacular mirar que el rei Jaume I, amb cavallers prop d'ell, ordena matar alguns cavallers, i tu dius, tio, si no havies promès que respectaries la vida, per tal com volien emblar fembres i tossets, prendre les robes, és a dir, ordena matar els mateixos soldats i cavallers cristians que no respecten el pacte que ell ha compromès amb el rei Abu Falamet i amb el rei Saen, és a dir, que abans s'estima matar els seus correligionaris, els seus soldats, els seus cavallers, que trair la paraula donada, perquè la paraula del rei és sagrada. Jo el que voldria subratllar, per contestar explícitament la pregunta, és que, ostres, a mi em sembla preciós que València no va caure per la força de les armes, no va caure per la força de les sagetes, de les llances, de l'oli bullent, de les catapultes, de la sang, de la feridura, de la mort, la burrera, no! València va caure, i tal és l'origen del poble valencià, sobre la força d'una arma molt més poderosa que això, no? Una arma molt més punyent, no? Molt més decisiva, molt més influent, molt més potent, molt més enèrgica, no? Que és l'arma de la paraula. Això és preciós, no em direu que no, no? Cau per la força de la negociació, de la transició, de la diplomàcia, no? De dir, parlem-ho això, i arribem a un acord. Em sembla una lliçó tan valuosa, ja no per al segle XIII, estem en el segle XIII i es va fer aquella cosa, sinó a dia d'avui que encara no hem desaprès el maleït joc de les guerres, que s'emporten les vides humanes per davant, normalment vides de gent jove i vulnerable. Ostres, confiar en la paraula i no en les armes, o confiar en la paraula com l'arma més poderosa de la condició humana, jo ho trobo sensacional i és la cosa que més m'agrada de l'episodi de la conquesta de València, simbòlicament aquell 9 d'octubre de 1238. Amb això i amb aquest pretext, no ens hem d'estranyar que el nostre heroi fundacional per excel·lència hagi transcendit les cròniques per entrar per la porta gran a la nostra cultura popular, on ha esdevingut una de les figures més desdibuixades, però alhora s'ha convertit en un dels personatges més tradicionals i més habituals al nostre imaginari. Aquest fenomen de llegendes que parlen sobre un mateix tema s'anomena cicle llegendari. I sobre Jaume I en trobem un bon cabàs. Tantes que si les contem se'ns faria de dia, o, millor dit, ens faríem fora d'ací. Per això en farem un tast.
Començarem per la llegenda de l'escut de València. Sí, l'escut de València té dos L's, no? Una cosa de l'altra, i és molt divertit i curiós. I sabeu que va coronat amb una rata penada, no és... Ara jo m'emborratxaria explicant llegendes sobre com la rata penada va vinculada, no?, a l'imaginari del rei Jaume I, a pesar que a priori és un mamífer estrany vinculat al dimoni, que el nostre senyor va fer d'un gra de fang un ocell i va eixir un canari, quina cosa més bonica. El dimoni, en canvi, el va voler imitar i li va eixir una rata penada, que és una mica suspecta, i a priori doncs, això hauria de ser un auguri de mals averanys. No, el rei Jaume I, com que és l'enviat de Déu i ho té tot de cara, doncs aconseguirà fer just la contrària, que la rata penada li siga aliada. Això en la batalla de Puig es diu que les rates penades van avisar de l'atac dels sarraïns. Bé, hi ha molta literatura de tradició oral i posterior a a la vida del rei Jaume I sobre la vinculació amb la rata penada. N'hi ha qui diu que amb el seu elm i el drac, alat, la vibra de l'elm que portava el rei Jaume I, va seduir una rata penada i va vèncer la profecia segons la qual la ciutat de València no podria ser conquerida mentre aquella rata penada la sobrevolés. És una llàstima que no hi hagi documentació del temps cap, del temps del rei Jaume I sobre el fet de la vibra. Això forma part de l'imaginari popular, és molt més tardanament que documentem la vibra. Dic allò del drac alat perquè és l'escut de la Generalitat i és una imatge que ara tot el món projecta sobre el rei Jaume I i vaja, és extemporània, no vaja. Però més divertit encara és allò de les dos L's que apareixen en l'escut, perquè molta gent diu no, això és en honor a Lleida, perquè ja sabem que els valencians parlem lleidatà perquè vam ser repoblats per illes lleidatanes i que van ser les que van portar el català occidental i no el català oriental, i l'escut recorda els orígens lleidatans de València també perquè el rei Jaume I va fer com un premi. Va dir, mira, els primers que aconseguisquen profanar i penetrar la ciutat de la muralla medieval de la resistència de València tindran un premi gros. I aquells en el fragor de la batalla, i els més bregosos de tots, els més valents, es veu que eren els cavallers i els soldats lleidatans, i perquè enmig de la batalla es va sentir un crit, enmig del fum també, que deia Lleida penetra! Lleida penetra! I és que un contingent de cavallers, de soldats, de guerrers lleidatans van aconseguir obrir una escletxa en la muralla medieval de València i entrar els primers i obrir, per tant, pas a la resta del contingent de l'host de l'exèrcit del rei Jaume I. I això s'explica, a mi fa molta gràcia d'explicar-ho als alumnes, dir, això és veritat? I és que era una cara així. També és veritat que les classes sabeu que són a les 8 del matí. I la gent té, encara els sentits dormits i fan una cara així de bledes. Divendres a les 8 del matí. Anava a dir, és que a més és divendres. Després del dijous, que és un dia perillós per a l'alumnat. Sí, cadascú viu perillosament com creu i pot, no? I jo em demano les classes del divendres a les 8 del matí, això tinc. Al nostre favor diré que nosaltres només vam faltar una classe i perquè estaven de festa a Crevillent. Només a una. Estar de festa a Crevillent sempre és un bon accident per a no anar a les classes del Borja. No, però ho pregunta després de llegir el llibre dels fets i el passatge eixe, de la conquesta i de la reina Maria i del pacte i després quan reuneix els nobles aragonesos que es queden blancs com la paret, així com si algú els hagués ferits en dret del cor, crec que diu, no? A més, està molt ben escrit allò, que quedes blanc quan algú punxa el cor amb una faca. Bé, i dic, no, això Lleida penetra, això va ser així, és veritat, fan una cara de bledes a voltes, dic, ties, que no hem llegit la font directa, no? Com pot ser això de Lleida, que Lleida penetra, si en el cas concret de València no hi va haver una guerra, València no va caure per la força del conflicte bèl·lic, no? Sí, va haver un assetjament, naturalment, prèviament va haver la batalla del Puig, massa ho sabem, però la caiguda de la muralla no es produeix per l'heroïcitat d'un contingent lleidatà, sinó per l'habilitat negociadora del rei Jaume I, conjuntament amb la seva muller, la reina Violant d'Hongria, i per la transacció diplomàtica pactada, negociada. I per tant, això de les dos L's de l'escut no és veritat que vinga de la qüestió de Lleida. Però, ostres, mira com les llegendes sempre tenen un refons de veritat.
tu, això és València, no? Doncs te'n vas ahir a la catedral i tot el món va fer la foto a la porta gòtica on es reuneix el Tribunal de les Aigües, però just a l'altra part, a la plaça de l'Almoina, hi ha la porta més antiga, una porta romànica, que és la porta de l'Almoina. Ahir hi ha uns permòdols. Allò, n'hi ha qui diu que és d'estil lleidatà, perquè si tu te'n vas a veure la porta dels Fillols de la Seu de Lleida, això en els PowerPoints és molt bonic de posar-ho. És que és, amb perdó de l'expressió, que és molt infantil, però és cagar i pixar, és idèntica, és una rèplica quasi bé, no? Perquè no solament hi ha el repoblament i hi ha el repartiment dels cavallers, sinó que hi ha uns referents culturals que s'adopten així en la construcció de la nova ciutat cristiana. I és molt bonic de visitar, si aneu mai, que dalt mateix de la porta de l'Almoina hi ha uns elements arquitectònics, els permòdols que es diuen, que són com els eixins de les bigues que tenen uns relleus decoratius on hi ha els 7 matrimonis, que figura que són els que van arreglar i van gestionar allò de portar les 300 donzelles lleidatanes, que venen a ser, al canvi, les nostres 300 eves, perquè figura que tots els valencians som descendents d'aquelles senyores i per això és que a València diem granera i no diem escombra i a Lleida diuen granera, o diem espill i no diem mirall, i a Lleida i diem, jo què sé, diem olivera i no diem olivera, i diem mare i no diem mare, i ho fem tot com es fa a Lleida, com es fa a Andorra, etc. Bé, no ho sé, ara em venen ganes de dir, és mentida que els valencians no diem escombra, perquè el forn, quan no la granes, l'escombra és amb l'escombra, que és com en diem de les graneres que fem servir, o escombrem la gola, això a Alacant es diu així, no? Però això avui no toca, com diria aquell. Bé, a banda d'aquesta història de les dones lleidatanes, altra que està molt relacionada també amb això és la llanta del matrimoni feliç, que la va replegar Martínez i Martínez i que també volem que ens contes un poc d'ella. Em poses una mica en un compromís, perquè no ho sé, però és certament una llegenda jacobina molt divertida que diu que, no ho sé, serà difícil. És igual, continua. Jo cite que és... No, ho dic perquè hi ha molta cosa que des de la perspectiva contemporània no gestiones còmodament, perquè, clar, estàs parlant d'un temps medieval i parles de l'edat moderna i del segle XIX, on es gesten aquest tipus de relats amb una impregnació ideològica que no és la que toca en el món contemporani, no? Perquè parla de i què farem, i ara com casarem aquelles xiques, i entres en una estètica que jo no comparteix, però vaja, cita el relat, i el relat és que ja tens així les 300 donzelles lleidatanes, i així tens els 300 cavallers de la guerra que ara mereixen el premi, com les voltes ciclistes antigues en què tu guanyaves la carrera i el premi eren 2 xicones i un ramí de flors, no? No ho sé, això a mi ara em grinyola molt, és el que volia dir preventivament, no? I confia que vosaltres també, no, i sé perfectament que vosaltres també us ha de grinyolar això, però com ho arreglarem? I el rei Jaume I diu, tu mira que hàbil que ets tu, i ho farem com un rànquing i ordenarem les 300 donzelles de més guapotes a les més guitjones. I les dotarem de manera inversament proporcional a la bellesa. La més guapa, aquella ni un bancalet, ni un duro, ni res, ni una moneda, que per guapa ja es casarà. I la més lletja, com que costa més, doncs li donarem bancals i castells i viles i una bona dotació econòmica, i així la que casa per guapa ja la casa per guapa, i la que casa per lletja, doncs no per lletja sinó per riqueta. Veus com sempre totes les llegendes apunten a la construcció d'un home d'estat, un home que sap gestionar un conflicte, que sap... Fa falta poder casar aquelles xiques. Si després de 10 anys de festejar jo conec amics que van durar un matrimoni, és una institució complicada, que ja el dic jo que moltes voltes votes i empates i no hi ha poca qualitat, o no és clar, Bé, sobre la base de tot això és que es juga amb l'humor d'aquest relat en què el rei Jaume I diu, vinga, que trien els homes de major a menor grau de valentia demostrada en la batalla, en la conquesta de València. I clar, ara ve la part així simpàtica de dir, bueno, el més valent de tots.
què triaria? La més guapa, sabent que era guapa de cara però no de butxaca. O triaria les més lletjones però sabent que eren guapes de recursos, de diners, de dotació. I sempre els alumnes ho encerten això, van triar primer les lletges i amb bona cosa de diners. I així sembla que va anar. Total, que aquells matrimonis no anaven cara al vent. Perquè, clar, les lletges dient tu m'has a mi, però perquè volies els meus diners no em volies a mi. Les guapes diu, sí, mira, ben guapa jo, però així estic en tu, que eres un cagarri, perquè són els últims a triar. Perquè què vas fer a una guerra? Doncs estar amagat davall d'una olivera. No són bones maneres de començar una relació. I aquell diu, tu ben guapa, però mira si estem, que no tenim ni per a passar casa, perquè mira, les teues companyes sí que tenen bona cosa de dinerets i tu, allò no anava cara al vent. Què va fer el rei Jaume I? Doncs mira, com els polítics contemporanis, on no els arriba la imaginació per a promoure la cosa més sagrada que té un poble, que és la pàtria de les paraules, l'amor a les paraules i a l'art de les paraules, que és la literatura, o no els arriba la imaginació per a fer política lingüística, doncs fan premis literaris i així sembla que ja maten la mala consciència. Això va fer el rei Jaume I. Doncs vinga, per fer que els matrimonis vagin, perquè si no, no hi ha procreació, no hi ha repoblament, no hi ha història, no hi ha futur. Doncs un premi i mira, va posar dins de la catedral, dins de la seu, una llàntia tota d'argent, de metalls preciosos, que això devia valdre un Potosí, per aquell matrimoni que demostrara que era feliç. I així va ser que la llàntia allí estava. Perquè no sé si sabeu que és un oxímoron. Doncs matrimoni feliç sembla que... com la inquieta serenitat del mar, no? Bé, allí estava la llàntia i no hi havia cap matrimoni que se sabera prou feliç per anar a reclamar el premi. Fins que en el percentil 50, diríem, d'aquell rànquing de les 300 donzelles casades amb 300 cavallers, doncs el que fa 150 posa per cas va dir, escolta, Pep, digues Maria, no sé per què, però sempre acabem posant-los Vicent, podria haver sigut també. Maria, digues, nosaltres som prou feliços, no? Mira, la felicitat no ho sé, però això funciona bé, jo crec que tenim una vida satisfactòria, sí. Maria diu, vés i demana-li al senyor rei Jaume que el doni la llàntia que això. I diu, anem les dos, perquè això és cosa de dos. No, això és cosa d'homes, ves tu. I allà que se'n va l'home, senyor rei, que jo, no és per res, però la meva Maria em val tant, m'és tan fidel, m'és tan lleial, tenim una vida tan satisfactòria que crec que si existeix això del matrimoni feliç som nosaltres. Fas el favor de donar-me la llàntia que jo crec que em toca a mi. I Maria no ha vingut, no, devia estar fent les seues coses i no puc vindre. I total, que quan el senyor rei Jaume I puja dalt l'escala per a baixar-nos la llàntia, jo no sé com imaginar l'escena, diu que arriba el servent d'aquell matrimoni i diu, ai, senyor amo, cita literalment, quina desgràcia. Diu, la senyora se n'és fugida amb l'esclau negre. És a dir, que la Maria enviava l'home allà a la seu a replegar la llàntia per a poder fugir amb l'amant que era l'esclau. Bé, són aquelles històries i diu que naturalment no li va donar la llàntia i que la llàntia encara estaria allí si no fora que en la guerra del francès els francesos la van despenjar i la van utilitzar per a fer munició i per a aprofitar-se'n i tal. Bé, no sé, una història tan extravagant com vulgueu, però no és de les meves preferides i crec que se m'ha notat molt contant-la. Però el que m'interessa és el conjunt, no? El que m'interessa és reivindicar que existeix una cosa que a mi m'agrada dir-ne la gramàtica de la fantasia. I que un poble com el valencià és capaç de festejar una gramàtica de la fantasia segons la qual podem inventar històries facetioses, amatòries, picardioses, a propòsit d'un personatge que va néixer, no sé si me'n descompte ara, però fa 816 anys, estem en el 24, va néixer el 2 de febrer de 1208, i que recreem un imaginari sobre el nostre rei fundacional, i això ho trobo absolutament prodigiós, ho trobo que és un tresor. Vinga, diguem les coses com s'han de dir. El retaule del centenar de la Ploma, perquè no es troba en un museu valencià. Tens d'anar allà a Londres a mirar-lo. La dama d'Elx, la reina mora, que en diem quan la van trobar, com és que no es troba a Elx i que la tenen a Madrid?
doncs per una vulneració flagrant de la llei de memòria i història. Està a Madrid perquè ho va voler així el general Francisco Franco. Ningú no ha revocat això. Que va pactar amb el govern de Vichy un intercanvi d'obres per aportar-se la dama d'Elx a Madrid i està allí perquè és voluntat de Franco i això ningú no ho vol tocar. Home, no sé, jo crec que les obres d'art s'han de valorar en el seu lloc. Els valencians, com la dama o com el retaule del centenar de la ploma, em podria dir ara escudellar damunt la taula 2 dotzenes o 3 dotzenes i mitja. Però no ens han pogut extirpar. Sabeu que jo soc dels qui creu que l'ànima de les persones és feta de paraules, com la dels pobles. Doncs, per més que ho han intentat, no ens han pogut extirpar l'ànima. És ben nostra. I farem el que voldrem. Si la volem perdre, la perdrem. També això és una certesa, no? I si he dit adés que és feta de paraules i de l'art de les paraules, que és la literatura, ningú no ens ha pogut extirpar tampoc la fantasia, no? La literatura de transmissió oral, que és del que estem parlant, no? És el cabàs d'històries que ens fa ser qui som, no? I això és ben nostre i ho podem celebrar, no? Ni que siga amb una llegenda tan estrafolària com esta que recopila Francesc Martínez i Martínez en el llegendari valencià de 1929. Exacte. Bones alumnes, Segon positius. Home, si encara anàvem amb tu a classe estaria bé, però... Tot prescriu, tot passa. Sí. I tot queda, que diu aquell. Bé, al nostre territori també trobem llegendes sobre potades i marques que diuen haver estat fetes per Jaume I. Alguns d'aquests exemples són, per exemple, el peu i el genoll de Jaume I a la roca de Dénia, o la història de la font que va fer el cavall de Jaume I a Felanitx, a l'illa de Mallorca, que Bàrbara ens va contar a la primera temporada. Però al llarg de la primera temporada, Jaume I va aparèixer ja en altra ocasió, ja que al 5è episodi, el de la Mare de Déu de Gràcia de Gorga, recordeu aquella dona que parlava de Don Jaime? Doncs era ell, Jaume I. També podríem parlar de la relació de Jaume I amb Sant Jordi, però com que això ens podria donar per a fer un altre programa sencer, hem decidit que ho deixarem per a més endavant i que avui només donarem unes quantes píndoles, com per exemple que una de les teories més habituals quan parlem de Sant Jordi és que realment ell va perdre aquella batalla i d'aquesta pèrdua va néixer tota la seva llegenda. Una altra batalla que es va perdre, que està també relacionada amb això, és la de Llutxent. I aquesta és la història que sí que us contarem avui, la dels corporals de Llutxent. Digues, Joan. Sí, avui vens tu a fer faena. No, home, és curiós, Llutxent s'explica com un succeït que passa en el moment de conquesta, no? Quan després de l'1 d'octubre de 1238, doncs, Jaume I conquereix ja la resta de la cua de peix del país, no? La resta del regne de València. Però a mi sempre és una història antiquíssima, hi ha un text medieval que la reporta, un text que va editar, per cert, Roc Chabàs, l'historiador Roc Chabàs, del qual ara hem trobat una documentació inèdita que ens demostra que va ser un dels pioners dels estudis dels cabassos d'història, no? Que compartim, això que en diem per a mudar en la Universitat d'Etnopoètica. Però la bona qüestió és que en este cas es parla d'uns corporals que fa servir un retor que està fent una missa en el moment que hi ha un atac insurrecte dels sarraïns i ell es guarda en un marge i quan passa l'atac i guanyen els cristians desplega els corporals i resulta que en els corporals aquells les sagrades formes han deixat impreses unes marques de sang, no? Que això que és la sang de Crist, no? Que plora per aquell conflicte interconfessional i això i allò. I la part graciosa ve que a partir d'aquell moment diu això és una relíquia, això val molt, això què en farem d'això? Doncs això hem de fer un temple i ho hem de custodiar on? Doncs farem una cosa. Sembla que el retor tenia una burreta, es posarem a la burreta del senyor retor i vull anar a parar, no sé, el contrast entre una cosa tan domèstica com això i Déu per l'altre costat és el que fa que tinga una llum especial, no?, aquest tipus de relats. Doncs on vaig a la burreta farem ahir el culte als corporals de Llutxent i deixen els
Els corporals de la burreta mai no ho hagueren pensat, perquè la burreta tira, comença a anar i tots darrere. La burreta i tira cap a València i tots a València des d'allà, des de Llutxent, saps? I tira, i la burreta aquella no parava ni a menjar ni a beure i la burreta estava que rebentava, però no vull dir res tot el seguici d'homes que... Xica, la burreta tira cap amunt i se'n va acabar segunt i allà on hi ha ara l'autopista Mudéjar, saps com és? El que tira cap allà, cap a Terol i cap a... Les autopistes encara no estaven, però fet de compte que posa l'intermitent la burreta i tira cap allà, cap a l'Aragó, comprens? I tira la burreta i tots darrere, i la burreta tira cap allà i tots darrere, fins que arriba a un poble que segurament el coneixeu, es diu Daroca, això està a l'Aragó, tu imagina la correguda de la burreta i tots darrere sense parar de menjar ni a beure ni a res, no? Que pobre animal, com arribarà i... Es va esventrar, va espatarrar les quatre potes i allí va acabar els seus dies aquell animalet, perquè, clar, de pura extenuació, no? Doncs allí van voler que fos oculte aquells corporals de Llutxent. A dia d'avui, tu te'n vas a Daroca i un dels atractius turístics més poderosos que té aquell poble són els corporals de Llutxent, precisament. I té allà un reliquiari gòtic preciós. Això ho poseu en internet i veu que no us enganya, no? I això és en memòria d'aquells corporals prodigiosos que es van produir en la batalla de Llutxent. Què ens sembla rellevant d'això? Doncs no solament el text que és preciós, un text medieval, perfectament ben editat per Roig Abàs i tot, en fi, en si mateix el producte cultural ja ho mereix, però jo crec que és més bonic que parem a analitzar allò que comentava des de la gramàtica de la fantasia. A mi no em sembla casualitat que, si tu lliges el llibre dels fets, en els episodis finals, veus que el rei Jaume I doncs està molt preocupat perquè al coll on fan les festes de moros i cristians, això de Sant Jordi que comentaves, ja diu, va vindre Sant Jordi, vam guanyar, i va traspassar... Mentida podrida, van guanyar els... Lamenta donar la mala notícia. Doncs van guanyar els sarraïns. I van continuar reculant els cristians, el rei Jaume I, any 76 estem, el rei Jaume I és bellíssim per als paràmetres de l'època. Van reculant i torna a haver una altra batalla, una nova batalla, on? Precisament a Llutxent. I novament guanyen aquella batalla els sarraïns i han de recular les tropes del rei Jaume I. El rei Jaume I morirà a finals de juliol de 1276, traslladant-lo des d'Alzira cap a... És molt divertit perquè en la crònica diu «En os lliuram nostra ànima», és a dir, conta en primera persona com mor. La qual cosa no fa falta ser un gran filòleg per a imaginar que potser tot senceret no el va poder escriure ell, no? Qui va escriure allò? Ell ho dictava, tenia un equip de col·laboradors, de redactors. Siga com vulgui, no em sembla casualitat que dos llegendes jacobines en què els cristians són amb la providència divina, Sant Jordi, els corporals, en fi, esplendorosament victoriosos, es produïsquen en els llocs on, històricament parlant, els cristians van tindre una derrota severa. I així opera una gramàtica de la fantasia que no ha canviat en 800 anys. Que allà on tenim una frustració i tenim l'adversitat que ens infligeix una desgràcia, els humans tendim a sublimar aquella frustració pels camins de la fantasia. Allà on hem perdut, ens inventem una victòria i no passa res. La vida és feta també d'aquestes estratègies, no? Bé, ja ara per acabar amb les llegendes, tinc una anècdota que em va passar el dissabte passat, quan estava amb Pep Banyó d'Alfafara mentre esperàvem per començar una entraeta. Això és un home. El testimoni de la meva consideració més distingida. Estàvem esperant per a començar una entraeta allí a la plaça Plàtanos de Banyeres, on hi ha una estàtua de Jaume I. I clar, allí baix Pep em va dir: Berta, és que no pots anar a València a fer un programa amb Joan sobre Jaume I i no contar això. És que és la contalla més actual de Jaume I. Jo li dic, bueno, Pep, doncs la contaré, i és la de Jaume I, el paller. Perquè aquesta anècdota ve pel fet que allí hi ha una estàtua del rei que sosté un pergamí a la mà, a l'altura de la cintura, i depenent de la perspectiva en la que ho mires, pues, ja podeu imaginar-se el que sembla i tot el que es conta. Però bé... Però aquest no ha sigut l'únic acte sexual explícit que li han fet passar a Jaume I. I és que, no sé si el coneixeu, vos convide a que la busqueu en internet. Si teniu certa edat, per favor, si sou menors, per favor, no ho feu. Però
Volem convidar-vos a que gaudiu de l'obra Don Jaume el Conquistador de Serafí Pitarra, que està passat a Sarsuela Rock pel grup La Trinca. De veres, és una meravella, vos convidem a sentir-la. I amb això ja arribem cap al final. No sense abans acabar el nostre programa amb la tradicional frase feta. Bueno, avui més que frase feta serà una coseta diferent, no, Paula? Li hem preguntat a Joan quina era la que volia triar i davant dels seus dubtes finalment ha decidit que la més adequada era... Doncs el crit de guerra del rei Jaume I, no? Contra tots els imbècils que no saben comprendre que això, l'ànima de les persones, com la dels pobles, és feta de paraules i que res no ens debata més humans que l'amor a les paraules, no? Contra tota aquella gent que no ho sàpiga comprendre, crec que van en el sentit figurat, per favor, no? Totes les guerres més importants que tenim l'obligació, crec jo, de lliurar la postmodernitat, no? I si hem de fer, valencianes i valencians, una guerra en benefici del trellat, sense el valencià el món no tindria trellat, és una cosa que massa de Déu saber, doncs fem-ho amb tota l'energia que reclamava el rei Jaume I en el seu crit de guerra, no? Sabeu que hi dia «Vergonya, cavallers, vergonya!», no? Com una manera d'estimular els seus cavallers que l'acompanyaren, no? En la batalla. Doncs a tots aquells que no saben estimar-se com cal les paraules i són incapaços de comprendre que pensem i sentim en la mesura que ens ho permet la nostra llengua, Fuster Dixit, no? Fuster Dixit, o allò que deia Wittgenstein, no? Els límits del llenguatge són els límits del nostre món. Haurem de perseguir-los o convèncer-los que res n'hi ha més important per a transitar per la vida com això, l'amor a les paraules. I a qui no ho sap comprendre encara, doncs la guerra de la persuasió. Vergonya, cavallers, vergonya. I amb aquestes paraules de Joan donem ja quasi per acabat el nostre programa, no sense abans agrair primerament al públic que ha vingut avui a la sala, però també al que està a casa, perquè sense vosaltres avui nosaltres no estaríem així, perquè allà pel desembre, quan Joves d'Acció Cultural va proposar quins anaven a ser els podcasts o quins possibles podcasts podrien eixir, nosaltres van ser un dels noms que van acabar triant per a seguir endavant en aquesta iniciativa i primerament gràcies al públic. I segon, moltes gràcies als Joves d'Acció Cultural del País Valencià perquè sense vosaltres tota aquesta feina no seria possible. Primer, que nosaltres estem així i segon, que el País Valencià seguís el camí que ha de seguir. Moltes gràcies a vosaltres. No podem oblidar-nos de donar també les gràcies a Joan per iniciar-nos en aquest món fa 2 anys a les seues classes, però sobretot també per haver acceptat vindre avui així, estarem nosaltres. Soc jo qui he de donar-vos les gràcies perquè, mira que el diga, en la batalla figurada sempre, que apuntava d'ells, sabeu quina és l'arma més poderosa? Si per al rei Jaume I de cara a València va ser la paraula, jo crec que la guerra que ens ve, la guerra figurada sempre, perquè la il·lusió de l'esperança, el futur que hem de guanyar, l'arma més poderosa, saps quina diria que és? O una de les armes que crec que hem de saber esgrimir, la d'un cabàs d'històries. O què? Moltes gràcies. I per cert, volem recordar que el dia 26 de març estarem també en directe a les jornades Primavera Musical organitzades pel Servei de Llengües de la Universitat d'Alacant, juntament amb Almudena Francès. Moltes gràcies a tots. I ja està. Gràcies a tots per vindre i a gaudir d'un cabàs. Per cert, tenim pegatinetes així baix per a qui en vulgui agafar.